més antiga i, per tant, la més veterana estació d'esquí d'Espanya és La Molina, situada al Pirineu Oriental. Se coneixen els primers esquiadors a principis dels 1900. El 1943 es va instal·lar el primer remuntador mecànic de l'Estat, a la zona de Fontcanaleta. Actualment tenim 68 pistes, 71 quilòmetres esquiables i continuem sent pioners en el món de l'esquí. Tenim un domini molt ampli, són 71 quilòmetres esquiables amb pistes de tots els colors i, per tant, per tots els públics, des del públic debutant, que comença, allò típic de començar a esquiar a la zona de pista llarga, fins al públic que fa competició i fins i tot alta competició. Això significa que prop de 4 generacions de catalans han après a esquiar en aquestes pistes i ho continuen fent, ja que La Molina no viu del passat, sinó que es manté molt activa, innovant i facilitant l'esquí a un públic cada cop més ampli. A tot tipus de públic, a tot tipus de públic, els que saben més, els que saben menys i fins i tot a persones que poden tenir alguna discapacitat. Tenim el centre d'esports adaptat, que trobarem ubicat a la base de l'estació i que ofereix activitats tant durant la temporada d'hivern com durant la temporada d'estiu per persones amb qualsevol tipus de discapacitat. Com a curiositat, a les pistes de La Molina s'hi pot accedir per 4 zones diferents: Alabau, Roc Blanc, Pista Llarga i Edifici de Serveis, que és per on hem iniciat el nostre recorregut, tot pujant el telecadira de Cap de Comella que ens transporta fins a Costa Rasa, un altiplà situat a 2.050 metres d'altitud. Des d'aquí podem anar cap a la dreta i fer la pista blava anomenada Volta Muntanya Sagrada, que té alguns trams relativament encaixonats entre el bosc i la roca. O bé anar cap a l'esquerra i davallar per les àmplies pistes de Comella. Totes elles amb neu garantida gràcies als canons, on La Molina sempre ha estat pionera. Cada any tenim innovacions i millores en aquest tema per garantir el que és la neu a les nostres pistes. Aquest any destacar sobretot que hem canviat la làmina del llac La Molina per poder garantir aigua per produir la neu. Tenim remuntadors de tots tipus, destacar el Telecabina, que potser és el nostre remuntador de referència. El Telecabina es va inaugurar l'any 1999, arribava fins a la cota intermitja, ara ja arribem fins a la cota superior, a 2.537 metres. És porta d'entrada al Parc Natural Cadí-Moixeró i també permet d'una manera molt fàcil la connexió amb la veïna estació de Masella, el domini al 2.500. Val a dir que el Telecabina, com a novetat aquesta temporada, a més de la utilització de dia, tant per públic esquiador com per públic turista, també tots els dissabtes tenim el passeig nocturn. Un dels sectors on darrerament s'ha millorat la connexió és amb el Coll de Pal, a través del telecadira de 4 places anomenat El Llac. Crec que la qualitat de la neu és boníssima. És veritat que no ha nevat des de fa dies, però es nota que cuiden la producció de la neu i està molt bé. O sigui, palet dura, però ben tractada. Es nota que tenen cura d'ella. El públic familiar que veig troben una àmplia gamma d'activitats. Esquiadors, per exemple, a la zona de trampolí tenim el fan park per als més petits, que és una manera d'esquiar molt divertida, que van trobant diferents elements per la pista per, a més d'esquiar, divertir-se. Després tenim l'eslàlom tecnològic a la zona també de trampolí, per a aquells que comencen a llançar-se per aquesta baixada, quan arriben a baix els hi diu el temps i, a més, quan arriben a casa es poden descarregar el vídeo d'aquesta baixada. La Molina també destaca, des de fa molts anys, en el tema de les competicions. Sí, La Molina, crec que som un referent en el món de la competició en aquest país. Des dels inicis de l'estació, que ja es feien competicions aquí, i hem continuat treballant amb aquesta tradició. Tenim clubs que entrenen tots els caps de setmana aquí a La Molina, també entre setmana alguns d'ells,
i gairebé tots els caps de setmana tenim alguna competició aquí a l'estació, des de competicions base de socials de tots els nostres clubs fins a Copes del Món i fins i tot campionats del món. I si per un costat tenim pistes d'alta competició, per una altra banda hi ha la famosa pista llarga, de gairebé 800 metres de longitud i un desnivell de 79 metres. Per tant, de suau pendent on milers de persones han après a esquiar, còmodament. Podríem dir que som un parc temàtic d'alta muntanya. Tenim activitats pràcticament els 365 dies de l'any. Hi ha moltes d'aquestes activitats que funcionen tant durant la temporada d'hivern com durant la temporada d'estiu. Entre aquestes, podem destacar el passeig en telecabina, que podem fer-ho a l'hivern i també podem fer-ho a la temporada d'estiu. El que sí, a la temporada d'estiu trobarem que a dalt a la zona de la Tossa hi ha uns circuits per descobrir. Per descobrir què? Pues per descobrir la fauna de la zona i també per descobrir l'antic passat miner d'aquesta muntanya. Ara bé, si no sabeu esquiar, a la Molina també us ho podeu passar molt bé. Justament la zona de trineus, però sobretot els dos circuits de baixada amb tubing, solen estar molt freqüentats per públic de totes les edats, amb una àmplia cinta transportadora que permet un accés molt fàcil. En total, la Molina disposa de 16 remuntadors, que donen accés a 68 pistes amb 71 quilòmetres perfectament trepitjats. Però el domini esquiable és molt més gran. Per a aquells que vulguin més quilòmetres esquiables, el 2500. Què és el 2500? Doncs és la unió dels dominis de la Molina més Macella, arribant a 145 quilòmetres esquiables. Història, veterania, novetats, modernitat i multitud d'activitats fan de la Molina una estació referent al Pirineu.